Per la seva banda, el Connecta Balear Manacó no ha pogut donar la sorpresa a Los Planos contra el Terol. L'equip aragonès s'ha imposat per un contundent 3-0. El primer set ha estat ajustadíssim, amb un 29-27 final, i en què els manacorins han desaprofitat 3 pilotes de set. A partir d'aquí, el Terol ha començat a funcionar i ha guanyat les dues següents mànegues amb molta més facilitat. Demà el Terol i el Manacó tornaran a veure les cares al partit definitiu per ser a semifinals. Ho podreu seguir a partir de les 6:30 pel web d'IB3.